Una aplicació interactiva per descobrir Barcelona tot realitzant una gimcama és la guanyadora dels Premis Apps and IoT for Citizens 2018, organitzats per la Diputació de Barcelona i presentats en la Smart City Expo World Congress. L'aplicació, anomenada Puzzle City, és multidioma en castellà, anglès i rus i permet conèixer la ciutat de manera divertida. La seva creadora, Antonina Orlova, ha explicat que la zona més popular és la del barri gòtic. Por ejemplo, la gincana más popular se llama El Laberinto del Gótico, pasa por el barrio gótico. Depende también del evento, entre 15 y 20 preguntas en la gincana, que empiezas en Plaza de Cataluña, terminas en una de las plazas del gótico, en camino pasas varios puntos y hay que hacer varias pruebas, resolver enigmas, sacar fotos. Entonces es más interacción con la ciudad, no es solo ir simplemente a escuchar al guía y olvidar después. Tú vas, tú descubres y tú recuerdes luego mejor. L'equip d'Orlova treballa ara per adaptar l'aplicació a altres ciutats. El guardó ha estat entregat a l'estand de la Diputació de Barcelona a la Smart City Expo World Congress, que ha rebut la visita del president de la Generalitat de Catalunya, Quim Torra, i la del president de la Diputació, Marc Castells. Castells ha destacat la importància que té per la Diputació estar present al Congrés. És importantíssim la feina que fan tots els dispositius, tots els equipaments, tots els treballadors i treballadores de la Diputació de Barcelona. Aquí els podem sublimar en un dels llocs on tots els alcaldes, alcaldesses i fins i tot els ciutadans poden veure que el futur és smart i, per tant, o pensem en una tecnologia intel·ligent que ajudi a l'eficiència dels serveis, que ajudi les persones, que connecti els diferents territoris, pensem que és una prioritat. Estar aquí és estar al cor del futur i del progrés. La Diputació de Barcelona participa a la Smart City Expo World Congress des de la seva primera edició l'any 2011.